Continuem amb les dades i les ajudes a la conducció del C5 i en aquest cas parlarem del canvi de carril involuntari. D'entrada, aquest vehicle ja està equipat i ara mateix està activat. Com podeu veure, el botó per activar o desactivar és aquest d'aquí. Si fixeu, ara mateix no hi ha llum, no hi ha LED, el LED està apagat, això vol dir que està activat. Com reaccionarà el cotxe? Doncs en el moment en què volguéssim canviar de carril o veiés el cotxe detectés que canviem de carril sense posar un intermitent, automàticament entendrà que és una cosa involuntària. I reaccionarà de dues maneres. La primera de totes serà pitar. Si tot i així el canvi és progressiu, que ens n'anem anant a poc a poc del carril, a part de pitar, el que farà serà corregir. Com ho fa més? El volant, veurem que va girant i torna ell sol al carril d'origen. Tot això ho podem desactivar amb aquest botó d'aquí. Si cliquem aquí, aquesta ajuda a la conducció la desactivem. I com podeu veure en el cockpit frontal de la pantalla, surt aquesta icona que ens indica que està desactivat. Ara l'activarem per seguretat i comentar que aquesta ajuda a la conducció és gràcies a la càmera interior que porta el vehicle, que la porta situada just dintre del retrovisor, que ens permet llegir els carrils, entre altres funcions.